Som així perquè són 11:15 de la nit i em sap molt de greu emprenyar-nos a aquesta hora, però clar, avui la sessió ha estat a les 9 de la nit i això dura hora i mitja. El Marc Ulldemolins i la Francesc Ferrer, el ple culpable. Felicitats, ens ho hem passat molt bé, de veritat, el públic s'ho passa molt bé. Jo pensava, el diumenge a les 9 de la nit i el Goya ple, i a més feu funcions els diumenges al matí també, no? Sí. Diumenges i dilluns, diumenges a les 12 del migdia i dilluns a les 8. Exacte. D'algun canvi, però en teoria és així. Aquests offs us trastoquen una mica en el sentit de que, clar, ho condenseu tot el cap de setmana i després és una mica a l'inrevés, no? Perdeu una mica ritme o no? Sí, és molt estrany perquè estem habituats a baixar sala i tenir una setmana per fer un passe cada dia i després d'aquí comenci a entrar el públic, no? I aquí ens trobem una mica que entrem, ja fem funció i llavors parem una setmana i és com que encara... Ens els dilluns i diem, ens veiem diumenge. Hòstia, ens queda bastant, però... Potser hauríeu de fer algun curset, alguna cosa d'aquestes, no? Perquè en fem pocs. Monogàmia relaxada, sí. Què és la monogàmia relaxada, nois? Explica-ho tu. La monogàmia relaxada és que hi ha un compromís afectiu, no?, amb la relació, però que tu pots tenir una història i no cal explicar-s'ho. És aquestes coses que passa a l'obra, no?, que la parella, no?, que fent molts cursos, és una parella molt treballada, però a l'hora de la veritat, quan surten les veritats i aquestes coses, no sempre s'entén de la mateixa manera que es parla. És una cosa molt real a la vida, no? Una cosa és la teoria i l'altra la pràctica, no? Exacte. Molts d'aquests temes que... Això és el que us passa a vosaltres, absolutament enamorats, i, bueno, esclar, i un dia ens expliquem les coses. Potser la solució seria que no les expliquéssim? Clar, és important dir-s'ho tot o és millor no dir-s'ho? És un dels grans debats de l'obra, no? Perquè a vegades sí que és veritat que pensa, potser si no ho dius, però a la vegada en una parella tan pura com aquesta, que s'ho volen dir tot, han de fer net, no? Han d'entrar nets en aquesta cosa de que neixi la criatura i a vegades això comporta molts problemes. Ella no sé si és tot... No, depèn de la capacitat de comprensió, no? Estava pensant que fins a on arriba, no? La comprensió d'algú, que saps que si et reaccionarà malament o no, o pensarà i voldrà... És veritat. I la peça també està molt bé perquè et porta a plantejar-te coses també sobre el desig, sobre el plaer també de la pròpia parella, no? Si és lícit també inhibir-se amb la teva pròpia parella, que al final ho diuen, i en canvi és lícit que et passi amb altres persones. Vull dir que el debat que genera, jo crec que a part de que la gent s'ho passa molt bé i riu molt, també genera un debat després a l'hora de parlar. I després és molt curiós perquè encara existeixen en educació coses que donem per més normals per una banda i la gent se situa i llavors dius, un moment, m'estic posant de part d'això, no? Què està passant? Quan en realitat l'altre argument és bo, però és una dona, no? Li ha passat a una dona, no? I aquí... Es genera molt debat, que no podem fer spoiler, entre les dues coses que ens passen als personatges. Jo explico una cosa, la Mar una altra, llavors, clar, aquí hi ha... Realment es debaten moltes coses. Però deixeu que el públic tregui les pròpies conclusions. És a dir, jo crec que no és una obra de judicis, sinó d'exposicions. Totalment. Sí. Parla també de la propietat biològica de les criatures, és que hi ha molts temes. Sí, les vacances a Van Gogh, per exemple, no sé, la gent que si no fa res aquest estiu pot anar a Van Gogh, però compte. O no. Compte, perquè mira el que ens ha passat a nosaltres. Només una cosa, hi ha alguna cosa de la qual no ens enterem a l'obra, perquè clar, el públic riu tant que hi ha algun moment que diu, però, ostres, a continuació, què he dit? Perquè el públic riu molt. Sí que és veritat. Portem poques funcions encara i, clar, ho anem medint, però és veritat que és això, no? Em sembla que en portem 4, no, ara? O sigui, 5 funcions. I sí, passa que la gent és un ritme, sobretot quan ja comença el conflicte, que és un ritme trepidant, i això també fa que ella i jo haguem d'estar, vamos, a tope, però a tope, Sí, és cansadot. Cansada, suada, que, vamos, només per això ens haurien de venir a veure, Sí, exacte. Pel desgast aquest que fem. Ja us deixo, us felicito de veritat. Però tenint en compte que un dels debats de l'obra potser és bé, el plaer o el deixar-se anar pel desig, etc. Jo vull acabar amb una pregunta per l'Itziar. Ui! Sí. Com entens el seu personatge com si fos ahir? Vale, perdó, jo no sé. Com entens que un personatge relativament nou com l'Eugeni se les estigui portant a totes de carrer, excepte a tu? Mare meva, noia, això fas? No, a mi no... No, ella justament no, però clar... Jo crec que... Com ho entens? Perquè, esclar, busquem personatges realment emblemàtics a la sèrie i a l'Eugènia que... L'important és que elles estiguin bé i se sentin cuidades i sàpiguen... Vull dir, no sé si està fent
mal o no. És un... S'haurà de veure. Què és, no? D'una nit o què és exactament? S'haurien d'explicar? Haurien de parlar? Perquè clar, s'ho expliquen tan Haurien de parlar, bueno, si algú vol alguna més seriós, sí, no? Haurien de parlar. Sí, ara cal saber qui vol algú sèrio, qui no. Jo no ho he vist, no m'estic entrant. M'has d'explicar, Francesc, perquè sí, no, ja m'ho explicaràs. Francesc, agafa't els últims 5 capítols i ja veuràs, tu ho entendràs tot. La Itziar també deixa l'anar en aquest sentit. Sí. La Itziar aquests dies està menys activa perquè està més aquí, al Goya, òbviament, però també, de tant en tant, sí. Cada un dia ens convidarà a sopar perquè crec que cuina. Escolteu, no, tornant a l'obra, de veritat, felicitats perquè jo estic segur que això comença com a off i igual la temporada que ve ho tenim a temporada. Això ho dic jo, perquè això s'ho mereix. Mar i Francesc, moltes felicitats. Moltes gràcies. I gràcies per atendre'm a aquesta hora. A tu per venir. Gràcies.